Es comunica que el pròxim dissabte 14 hi haurà una excursió nocturna a l'ermita de Potries, amb motiu de la nit de lluna. Cal apuntar-se a l'oficina de turisme. Repetisc, es comunica que el pròxim dissabte 14 hi haurà una excursió nocturna a l'ermita de Potries, amb motiu de la nit de lluna. Cal apuntar-se a l'oficina de turisme.